Bon dia, gent, què tal? Avui vinc a fer un vídeo una mica diferent, no estaré donant toms per aquí de fora, ni per la muntanya, ni corrent ni esquiant. Avui volia provar de fer un vídeo parlant sobre el material. Soc un friqui del material, me flipa provar material, me flipa provar bambes, material d'esquí. Em vaig arribar a trencar tant a l'època que feia esquí quasi a diari que havia provat mil botes, 1.000 fixacions, 1.000 esquís. Però bueno, com que tot m'ho haig de pagar jo i la veritat és que no tinc masses duros per anar gastant en material, provo el que em vaig comprant, bàsicament. És a dir, quan necessito les bambes me'ls compro i les vaig provant. Si pogués accedir a algun test de material que fan a algunes tendes així, passa que aquí a la zona on t'he vist jo no n'hi ha masses. A més, jo treballo el cap de setmana i és complicat trobar un puesto on anar-lo a provar, però bueno, jo el que vagi comprant aniré provant i a veure si vaig podent fer vídeos de material, del que provi, vale? Avui parlaré de les bambes que vaig fer servir la temporada passada, que vaig estar a les curses de l'any passat, que encara en tinc alguna. De fet, les que corro encara són bambes de la temporada passada. I anem a repassar una mica a les curses que vaig córrer amb quines bambes vaig córrer. Vale? Vaig començar la temporada corrent la Ultra Pallars 360, una cursa que eren uns 89 quilòmetres al Pallars, molt xula, que se sortia de nit i es feia tota la primera part de nit i era mitja volta al llac de Tremp, sortíem per allà un llac, no és un llac, és un pantà. És igual. Aquella cursa la vaig córrer encara amb les altres Montblanc, vale? Aquestes sabates ja les tenia del 2024, que me les vaig comprar a final del 2024, i van ser les primeres altres que vaig tenir perquè m'agradava molt el rotllo del zero drop, puntera ampla, peu que descansi, i a més les altres Montblanc, les que tenia jo eren les BOA, vale? Que a mi m'encanta el sistema BOA, m'apreta molt bé, quan venia una pujada podies afluixar la BOA, podies apretar. De fet, ja havia tingut abans les primeres i úniques T-Rex que he tingut, la càmera, que van ser unes Adidas T-Rex 285, que també venien amb el sistema BOA, collonut, el sistema aquest de tu apretes, tic, i et colla superbé. A més venia amb un nylon que apretava molt bé tot arreu. Aquesta vaig acabar molt content, passa que es veu aquí, no? La sola es va estripar, no va durar massa, no sé si es veu, però aquí encara hi ha el taco del mig encara era bastant prominent, en canvi a la punta ja no tenia quasi taco, la sola Continental aquesta. Bé, era una època que tampoc corria molt llarga distància, vaig tenir una època que vaig afluixar, ja veieu que els perfils d'aquestes sabates són molt baixos, que és el que estava acostumat a córrer. Jo de fet havia començat, les primeres ultras que vaig fer les fèiem amb la Salomon 101 o les 102, que allò tenia, no sé si tenia super poc, no sé si tenia 5-10 mil·límetres de mitja sola o ben poc, molt poca cosa, i ja corria ultras. Això sí, acabaves destrossadíssim. Quan arribaves estaves rebentat. Rebentat, destrossat de peus, però ara és un altre tema. Ara córrer llargues distàncies, ja us ho explicaré després, però he acabat fent 140 quilòmetres amb una sola bamba, o sigui que la cosa ha canviat molt. La Montblanc no la tinc perquè se'n va, en aquesta cursa, la cursa de l'Ultra del Pallars, se me va arrencar tota la sola, vale? Mira, tinc aquí unes altres, us ensenyaré, que aquestes, com veieu que la sola fa com tires, això és molt típic de les altres, ho fan molt això, vale? Aquest tipus de sola així que són com unes línies, doncs les Montblanc no estaven ajuntades de baix, és a dir, aquestes tires s'acabaven aquí sueltes, i en aquesta ultra se me va arrencar tota la sola. A partir d'allà no he sigut molt fan jo de sabates que tinguin soles, això ho fan per alleugerir pes, però debilita molt la sola.
si li fots molta canya... Aquestes encara, perquè aquestes sí que està tot ajuntat i aquestes aguanten bastant bé. Però bueno, aquella se me va arrencar tot i el que sí que va ser collonut és que només de parlar amb la tenda on els vaig comprar me van dir que sí, que no hi havia cap problema i que me tornaven els diners, jo els havia d'enviar les bambes i em van tornar els diners enters de les sabates noves quan ja tenien 200 quilòmetres, poder bons, que dius, mira, bueno, ni tan mal. L'únic problema que vaig tenir, em van agradar molt les altres, el sistema de boa també m'anava molt bé, però tenien un problema que el collarí m'anava picant el maleol de l'os del turmell i segons com, no sé si depenia del terreny, si estava una mica inclinat, a segons quines zones m'acabava molestant bastant el maleol i era una putada. Però bueno, com que vaig acabar bastant content amb aquelles altres, a part que es m'arrenqués la sola, però bueno, com me van tornar els diners, vaig decidir comprar-me les Timp 5, que són aquestes que us ensenyava ara, que són les últimes altres que vaig tenir, que són aquestes. No recordo quins perfils tenien, deu estar sobre 30 els gruixos de la mitja sola. Què me va passar amb aquestes? Aquestes no tenien boa, va ser una putada perquè em vaig comprar aquestes i al cap de 3 dies van sortir les Timp 5 boa, que és el que jo volia. Jo volia unes sabates amb boa perquè m'agrada molt, és el que us deia ara. Què em va passar amb aquestes? No sé si era el rotllo del cordó o què, però no me sentia gens... se'm movia moltíssim el peu dintre. Sí que és veritat que altres són molt famoses per fer aquesta... No sé si es podrà veure bé, però bueno. Fan aquesta puntera molt i molt ampla perquè puguin els dits cabre bé. El que sí que m'agradava d'aquestes també és que són molt amples, és a dir, no s'estrenyen a dintre de la part del pont del peu, no s'estrenyen. Això et dona molta estabilitat. I això sí, quan corries llargues distàncies, quan ja estàs cansat, jo tinc tendència a pronar, ¿vale? I aquestes, al tenir tant de gruix aquí, te donen bastanta estabilitat al córrer, sobretot ja quan vas més aviat cansat. Què va passar? Després de córrer la de Tremp, havia de córrer la CDH de l'Ultra de la Vall d'Aran. Jo vaig començar a provar aquestes i no me'n veia en cor de fer tota la Ultra, eren 120 quilòmetres, no me'n veia en cor, 110 quilòmetres, perdó, no me'n veia en cor de fer-les tot entera amb aquestes. I vaig estar buscant així unes bambes d'última allò d'improvisar una mica i just va ser quan van rebaixar les Normal Gerac, que estaven sobre 190. Aquestes em van sortir molt bé, aquestes em van costar uns 115 euros, més o menys. Així. Pues les Normal Gerac estaven a 190 i just aquella època era a punt de que sortissin les Gerac 2 i les van rebaixar a 130. I vaig dir, va, doncs me les compro. Total, és el que us deia, jo venia de bambes així, havia corregut ultras amb bambes quasi sense amortiguació i vaig dir, hòstia, doncs, bueno, ni que sigui la meitat de la cursa, fer els 60 quilòmetres amb aquesta i a la meitat canviar a aquesta. Vale? Què em va passar amb la Gerac? La Gerac és tot el contrari que aquesta, veieu que s'estrenya molt. És una bamba més aviat tècnica, no porta ni plantilla, és una bamba molt... Veieu que l'estructura no té quasi estructura gens a dalt. És una bamba per corredors més aviat lleugers, tampoc està enfocada, sé que en Kilian i algú altre, en Dakota Jones també les porta, perdó, per fer ultras, però no està pensada per això, aquesta sabata. Si ets un corredor molt lleuger, saps córrer molt bé de puntes i estàs molt acostumat a aquest tipus de bambes, sí que es poden arribar a fer ultras, però no és el cas, ¿vale? És el que us dic, és molt estreta d'aquí, a mesura que et vas cansant, si ja tens tendència a pronar normalment, amb això encara acabes pronant més, acabes bastant desmanegat, ja sabes que vas cansat, encara al ser aquest perfil és una mica més alt que les altres, però tampoc és molt amortiguat, i en fi, no em va acabar d'agradar. Vaig fer una prova abans d'anar a la Vall d'Aran, que ja vaig fer la Vallter, Canigó-Vallter, i ja me vaig sentir raro. I en aquesta cursa vaig arribar-hi bastant perdut de bambes, perquè ja no tenia cap bambes
que me sentís allò realment còmode per dir, va, amb aquesta bamba no tindré problemes. Què va passar? Vaig fer la meitat de la cursa amb aquesta i a Salardú volia fer el canvi. Quan vaig arribar a Salardú ja anava bastant tocat i vaig acabar bastant malament de peus. No vaig arribar a tenir llagues ni res, però bueno, vaig acabar bastant tocat. I allà vaig fer el canvi a aquesta. Això sí, vaig notar molt el poder córrer més descansat. Això sí, podies córrer més descansat, aquesta tenia més estabilització, era més estable que pas la Gerac. I doncs mira, vaig acabar de fer els últims 46-48 quilòmetres que em quedaven aquestes, que, bueno, a la part de fang vaig trobar molt de fang, vaig patir molt i no tenia... La veritat és que amb el fang van ser bastant desastre, baixant sobretot va ser un drama. I quan vaig acabar la cursa, a veure si ho veieu que es va... Tot el que és el collarí, a les dues sabates, em va passar, a les dues, es va obrir tot el collarí i es va desfilar, i ho veieu, que es va desfilar tot el que és la part de darrere del collarí a les dues sabates. I vaig parlar amb els de trading, que és on te les havia comprat, i sí, em van dir que això era un problema i que em tornaven els diners també. I dius, mira, he provat totes les altres que he provat, m'han sortit de franc, perquè m'han tornat els diners, i a més amb aquestes em van dir que em podia quedar les sabates. Que no les faig servir, però mira, les tinc allà, les guardo totes de record, que ara tinc també aquestes Dynafit de l'any de la Kiki. Imagineu, això pla és estret. I amb aquestes vaig fer la volta al Mont Blanc, el Tour de Mont Blanc, en 4 dies, així en plan ràpid, lleugers, per anar a dormir, però en plan com si anéssim a córrer a l'ultra, però... I aquestes m'agradaven molt també, però és que ara no m'hi veig en cor de córrer amb sabates amb tan poca amortiguació, se me faria un món. Però bueno, vaig jubilar aquestes, em van tornar els diners, i amb els diners que em van tornar d'aquestes vaig comprar-me el que per mi ha sigut la meravella, ja n'he parlat moltes vegades, Sportiva Prodigio Pro, espectacular sabata, lleugera, no sé el que pesen ara, però són molt lleugeres. Aquesta sabata, aquí te la veieu, està molt neta perquè vaig sortir a córrer el dilluns i em vaig enfangar de dalt a baix i les vaig netejar perquè estaven fetes una merda. Però aquesta sabata, aquí la veieu, porto ja més de 1.000 quilòmetres, uns 1.050 quilòmetres o així. Encara manté tota l'estructura de la mitja sola. Sí que és veritat que potser ja prono una mica més que no pas quan era nova, però és que clar, són 1.050 quilòmetres, Són molts quilòmetres per una sabata amb el seu compost, el compost de la X blanca de l'Sportiva, que teòricament no és el més durador. Em sembla que el que dura més és el que té la X vermella. El que té la X blanca és una que té més tracció, teòricament. Va molt ben fang, jo estic molt content d'aquesta sabata. Aquest dilluns em vaig trobar zones una mica enfangades i superbé, no vaig patir gens. Però és que a més, no sé, veieu el taco que queda encara a la Pressia? Estan increïbles. I ja us dic, més de 1.000 quilòmetres, És una passada. L'Aper, que és així com unes... És molt ben parit, perquè és com si haguessin fet uns filaments, no sé quin material és, però té tot de filaments, com si haguessin deixat anar tirant fils així amb una impressora 3D i haguessin anat fent tota la sabata. I ja us dic que és espectacular. I el que m'encanta d'aquesta sabata, que jo li faria a totes, és que porta aquest collarí, aquesta espècie de mini mitjó, que quan tu te la poses, això, tu poses el peu directament a dintre un mitjó, no sé si ho veieu, és tota una sola peça, i això ara aquí ja s'ha donat molt. Però quan era nou, posaves el peu aquí, quedava ben abraçat i t'estalvies que t'entrin moltíssimes pedres, és a dir, no pots estar hores corrent. Amb aquestes sabates vaig fer l'ultra de Serra de Tramuntana de Mallorca, que em van sortir 541 quilòmetres i 5.000 metres, 18 hores vaig estar i no vaig ni canviar de sabates, no vaig tenir ni ganes d'allò de dir, en algun moment pensava de canviar les sabates o alguna cosa, vaig anar superbé, cap problema, zero llagues, zero dolors, supercòmode, és que ja sembla impossible, tio. La veig, per mi és la millor bamba que he provat fins ara. Aviam,
Clar, de fet, de cara a aquest any, ara al maig tinc la primera carrera, que és la Travessa d'en Camp. Córrer ja més... Són molts i molts quilòmetres. Aquesta sí que la mantindré per entrenaments, perquè per entrenar, per fer tirades per aquí, em serveix. La Gerac aquesta porta uns 700 quilòmetres i la veig bastant més atropellada que no pas aquesta esportiva. De sola moltíssim més, s'ha gastat molt més. Amb aquesta Gerac m'he acostumat, m'hi he posat una plantilla, com que ve sense plantilla, ve directament cosida, jo m'hi he posat una plantilla Sides que té una mica d'estabilització al pont, té el pont una mica més rígid, que m'ajuda a no pronar tant, és una plantilla estàndard, normal i corrent. I amb aquesta plantilla, per fer tirades de 15-20 quilòmetres, m'hi sento superbé amb la Gerac. Quan surto a fer sèries, quan haig de fer coses ràpides, de velocitat, o tirades curtes, sortida de 10 quilòmetres, 15-20, fins a 20, m'hi sento superbé. I de moment la mantindré, perquè mira, com que per fer aquest tipus de sortides ja em van bé, doncs segurament la mantindré. I aquesta també, per fer els meus entrenaments llargs, segurament també la mantingui. Què vull provar aquest any? Què m'agradaria provar aquest any? M'agradaria molt provar la Mount to Coast. Mount to Coast, la T1, que és la de trail, i ha de sortir la M1, que teòricament són unes encara una mica més pensades per la ultradistància, tot i que la T1, per lo que la gent parla, és una bamba supercòmoda per llarga distància i que molta gent està molt contenta. És una marca xina, però que està molt ben feta, té una mitjasola molt còmoda, molt tubeta, i tinc moltes ganes de provar-la. Què més? La Cadí. La Cadí, de fet, ja la tinc encarregada i m'ha d'arribar en breus. O sigui que també aquesta, quan la tingui, doncs al igual faig una review de la sabata, de la bamba, a veure què m'ha semblat. I una altra que també li tinc moltes ganes és l'Equip Run Max, que aquesta segurament també me la compraré perquè és la del Decathlon. L'Equip Run és la sabata de trail del Decathlon, la de gamma mitja, perquè després hi ha l'Equip Run Ultra o Elite, o no sé com es diu, una que encara que és en placa de carbono, que ja és per trail, però per molta més, ja només pensat en rotllo carrera, no sé, no m'hi veig. I molt més cara, que per 200 euros. Aquesta, l'Equip Run Max, és amb sola Vibram, té molt bona pinta i a través de l'aplicació de Decathlon, que faig lo dels punts de Decathlon, em sortiria la sabata per uns 95 euros, que és un preu que no té rival, que també com a bamba d'entrenament, i si és còmoda i m'agrada per acabar alguna ultra a les parts finals o així, potser també seria una bona opció. No sé, l'haig de provar. Segurament també me la compri. I quan surti el juny la M1 decidiré si vull provar la T1 o la M1 de Mount to Coast, que també les tinc així. I m'encantaria també agafar-me una Prodigy nova, que l'han fet ara amb més colors, també seria una opció a provar. No sé, ja veurem. L'economia no està per gaires trotes, però bambes, per exemple, la Cadí són 150 euros, not bad, quan estem parlant de sabates que valen tant les Mount to Coast, les Mount to Coast són 190, aquestes, les esportives, són uns 160, sí, les Cadí 150, les del Decathlon 95, 100. De preu, si no tens cap descompte, són 140, em sembla, les del Decathlon, que tot i així és un molt bon preu. Bueno, ja veurem. El que és segur és que les Cadí la setmana que ve les començaré a provar, ja us faré algun vídeo de veure què tal m'han anat. Molt probablement les Decathlon també acabin caient i de moment fins aquí. Després ja veurem segons què tal aquestes dues, si puc anar alternant aquestes dues i tenir aquestes d'entrenament i me van bé, a l'igual ja faig el prou aquí. Si no m'agrada alguna d'aquestes dues, a l'igual ja busco la Mount to Coast i no sé, clar, és que per sabates
si pogués provar... També vaig provar les Prodigio Max, que els vaig provar, que me'ls van deixar provar a una tenda de Tarragona, a les Caddy Trails, Caddy Treks, perdona, que van fer un test i tot i que el dia que feien el test no hi vaig poder anar, me les van deixar un altre dia perquè me les provés jo al meu aire. Que les Prodigio Max vindria a ser aquesta, però amb més amortiguació aquella encara, vale? Aquesta sabata, com veieu que fa el rocker, aquesta és bastant estable, és bastant amplota de sota, d'aquí també el que us deia, t'aguanta bastant bé, però més que a més és molt rocker, és que fa com un balancí, si veieu, si l'apretes de la punta és com molt balancí, i això t'acompanya molt a córrer, és a dir, quan comences a rodar et fa que la passa et sigui molt dinàmica, molt fàcil de córrer, i m'agrada molt, és que a més és una bamba molt lleugera, bastant reactiva, tot i ser tan gruixuda, és que ja us dic, jo estic enamorat d'aquesta... I dieu, i per què no et compres la mateixa? Doncs perquè m'agrada provar material, soc un flipat de provar aquestes coses, i tornar com gastar-me altre cop els 160 euros amb aquestes, com dir, uah, no he pogut provar més material, que després poder me n'arrepentiré? Segurament, no m'estranyaria, però bueno. Mira, és el que hi ha. Bueno, la Max, què va passar? No és tan rodadora, és una bamba més lenta, més gruixuda, més pesanta, no té aquest mitjó tampoc, té un collarí normal, i mira, com una bamba per entrenament, per exemple, per tenir d'entrenament, per tirades llargues, la vaig bastant bé, però com per competir, tenir-la per intentar anar a córrer una mica més ràpid, no ho veig, no l'acabo de veure. Tot i que també és una bona opció pels que us agrada la distància llarga. Jo us aconsello la Prodigio Pro. Si no us hi sentiu còmodes amb aquest estil de bamba, doncs podria provar la Max també, però bueno, això ja són gustos. Gent, fins aquí el vídeo. Qualsevol pregunta que em voleu fer podeu deixar als comentaris, podeu donar-me consells sobre quina bamba heu provat vosaltres, quines us agradaria provar, quines us han set un desastre, el que vulgueu, podeu comentar-ho baix. Podeu, si us agrada el contingut que faig, podeu seguir-me, donar una mica d'empenta al canal. I res, a veure si quan tingui la cadira l'hagi provat una mica us faig un vídeo amb les impressions, i a veure si faig alguna sortideta també així que valgui la pena. Abans d'acabar la temporada d'esquí m'agradaria fer, no sé, que sigui un Vallter Puigmal o un Vallter o una pujada al Canigó amb esquís de muntanya que no ho he fet mai, també m'agradaria, no sé, aviam, a veure què surt, a veure què puc fer. I ja després encarant la temporada de trail i les tirades llargues per quan marxi una mica la neu, també m'agradaria anar fent vídeos. Gent, moltíssimes gràcies per mirar-me i ens anem veient per YouTube. Ciao!